és el monstre de colors. Avui s'ha llevat una miqueta estrany. Confós, atabalat, no sap què li passa. Ja t'has tornat a embolicar! Vinga, va, que entre totes t'ajudarem a posar-ho tot al seu lloc. Monstre de colors, t'has fet un garbuix d'emocions. I totes barrejades no funcionen bé. Comencem? Les podríem separar i endreçar, cadascuna dins d'un pot. Et sembla bé? Sí. L'alegria és contagiosa. Brilla com el sol. Fa pampallugues com les estrelles. Quan estàs alegre, rius, saltes, balles, jugues i vols compartir l'alegria amb tots els altres. La tristesa sempre fa que trobes a faltar alguna cosa. És suau com el mar. Dolça com els dies de pluja. Quan estàs trista, vols estar sola i no tens ganes de fer res. La ràbia és ferotge i roent com el foc. Crema fort i costa d'apagar. Quan estàs enfadada, sents que s'ha comès una injustícia i vols descarregar la ràbia cap a algú altre. La por és covarda. S'amaga i fuig com un lladre en la foscor. Quan tens por, et tornes petita i poca cosa i creus que no podràs fer el que se't demana. La calma és tranquil·la com els arbres, suau com una fulla al vent. Quan estàs en calma, respires a poc i profundament. Et sents en pau. Doncs aquestes són les teves emocions. Cada una té un color diferent i endreçades funcionen més bé. La ràbia és de color vermell, la tristesa és de color blau, la por és negra, l'alegria és groga i la calma és verda. Veus que bé? Ja són cadascuna al seu lloc. I ara es pot saber què et passa. Molt d'amor per tothom.